L'aventura de les ràdios lliures al País Català és l'aventura també d'aquests darrers anys, podríem dir, per Esteve Valls, a punt de sortir un llibre i ja se comença a perfilar la conferència de presentació d'aquesta època. Bon dia, Esteve. Bon dia, Laura. Doncs és això, com a primícia d'aquest llibre que serà publicat per les publicacions de l'Olivier. L'època ràdio lliure ho identifiquem amb inicis dels 80, ja n'hi havia abans per això, Sí, de fet és una mena de segell, una etiqueta que es posa perquè és un estil, de fet. Si parlem de manera científica, rigorosa, històrica, les ràdios lliures és el període molt curtet que hi ha entre les ràdios pirates dels anys 70, 77, més o menys, això comença a Illa, a casa nostra, a Illa del Riberal, amb Ràdio per la Racina. Arriba el 81 l'elecció de Mitterrand, que més o menys havia promès que legalitzaria aquelles emissores pirates. I doncs, entre aquest període de les ex-pirates, l'elecció de Mitterrand fins que concretament hi ha algun text, alguna llei, i això arriba al novembre 81, es pot considerar que les emissores són lliures. És un moment molt curt, però la gent que els agrada aquest tema, d'en parlar, tot això, dura 10-12 anys, de fet. L'esperit dura 10 o 12 anys. Sí, perquè no parles pas només d'aquests 5 mesos en el llibre i has anomenat Radio Arrels. Nosaltres, evidentment, que li fem especial atenció, però n'hi ha moltíssimes, segurament algunes que no hem conegut alguns o que no ens en recordem, fins i tot. Ràdio Cadí, per exemple, a Bernet dels Banys, ha pas deixat un rastre, un record molt important, o Ràdio Sud Catalana, que era a la Guingueta, tampoc, o Canal 102, que era a Bolquera, era parlant de Cerdanya i Conflent, o bé a Rosselló, entre Fréquence Sud, Argelès, o què sé jo, TFM, que era a Tuí, o Ràdio Trabucaire, que era a la plaça Jean Moulin de Perpinyà, que va ser la ràdio de la CFDT, Ràdio Rose, Stereo 66, Fréquence Verte, Ràdio Midi Soleil, que van ser les 4 ràdios realment importants. Quan te deies Jordi Barra i que volies que el teu disc fos conegut, passaves en una d'aquestes emissores, o bé quan te deies Renault i que estaves de gira, passaves en una d'aquestes emissores. Però més enllà d'això, són 64 ràdios que ha arribat a comptar. Hi ha algunes ràdios que són completament irrisòries, pot ser la ràdio que es deia Perpignan FM, que va durar, no sé, 3 o 4 dies, o bé emissores més importants, per exemple, Ràdio Barcarès, finançada per l'Ajuntament, que tenia molta envergadura, en tot cas, voluntat d'envergadura, molta ambició, un xic de pressupost, i eren ràdios que podien acollir, per tornar amb aquesta idea d'acollir gent, a l'estiu els hi venien, que sí, artistes de l'època, el Dalí els hi va venir, etc. També van ser llocs, van ser espais d'expressió, òbviament, artística i de país. Cal notar que, segons el meu recompte, són 8 les emissores, les ràdios d'aquí que van arribar a fer o a tenir un programa en català, més d'un alguna vegada, des de Ràdio Baix Bernet a Perpinyà o Ràdio Bompàs fins a Freqüència Verda o fins a Ràdio Barcarès, tornem-hi, o Fréquence Sud o Stereo 66, Ràdio Rosa. Alguna me'n descuidi, però ja veieu, vull dir que el català també tenia una part. Cada ràdio, cada creador de ràdio se sentia la voluntat natural, fem un català també. No els hi calia pas demanar de parlar de la Xina o dels Estats Units en català. Era parlar del país català en català. Esteve, d'on te ve l'afició de la ràdio primer, perquè s'ha de ser aficionat de ràdio per fer un estudi d'aquests, i després especialment d'aquest moviment? Cada estudi és molt personal sempre, no? Quan una persona te diu que ha fet una tesi de la Segona Guerra Mundial, bé, sempre hi ha una raó. Jo crec que la meva raó principal és que quan érem a Inatxa tenim per la tele a casa, perquè jo soc un fill de prof francesos d'extrema esquerra, i fora que prof francesos d'extrema esquerra són 3 condicions ja per no tenir la tele als anys 70, perquè jo soc naixit l'any 71, doncs ben bé d'aquest període. Resulta que en aquell moment, quan jo soc mainatge, que tinc 9 o 10 anys, tinc un poste de ràdio i en aquell moment és com quan va arribar la TDT, per qui ho recorda, que es va passar d'una desena de cadenes o una quinzena a no sé quantes, a 40, o bé quan va arribar el satèl·lit es va passar de 6 a 400. En aquest cas, amb la ràdio lliure, passes de tenir 4 o 5 ràdios a en tenir 20 i a més això no t'ho anuncia ningú, perquè això és molt espontani,
és perquè sí, no està anunciat enlloc, pot ser que tal o tal ràdio que escoltis tal dia desaparegui l'endemà o que canviï de lloc, canviï de nom, coses completament increïbles. Llavors aquest món suposi que entre l'edat que tenia jo i allò que va passar en aquell temps a la FM, suposi que me va deixar, suposi, és segur, m'ha deixat una empremta superimportant, suposi pel resto de la meva vida. I suposi que al fer aquest estudi ha remogut records en la gent que has anat a veure sense esperar massa. He fet servir molt internet, he fet servir molt Facebook. Si vas posant missatges i invitacions per dir que coneixiu la ràdio tal, vau participar a la ràdio tal, vos arriba que al cap de 4, 5, 6 anys teniu moltes respostes de molta gent. Els he o bé encontrat o bé els he telefonat a tots. He volgut un contacte mínimament físic per poder contrastar la informació. M'he adonat que, més enllà del tema aquest d'informar, quan una persona te diu sí, aquella ràdio, Estereo 66, estava a la Vinya, que avui dia hi ha Medipol, a Cabestany. I mare de Déu. Donc, allí on hi ha Medipol, abans hi havia una vinya. Moltes ràdios conten aquesta història, que la vinya era de la família Carbonell, cal pas anar massa lluny parlant de la vinya, però mínimament donar context és interessant, i per moltes ràdios hi ha hagut aquesta abundància de context, però a més, m'adoni que el fet de fer una conferència, d'anunciar un llibre, de fer més de conferències, hi ha conferències a Sant Andreu, a Elna, a Banyuls, a Toluges, a Prada, Illa, etc. Me sembla que la gent que vindrà, segons els senyals que tinc, és gent que vol tenir, que té un retorn de vintage. Com se presentaran aquestes conferències? Una trentena d'imatges expliquen els temps forts de la història de la ràdio lliure, des de l'inventor de la FM fins a la primera ràdio pirata a l'alta mar davant d'Anglaterra, el 64, fins als logotips de Fréquence Verte a Vilanova, de Ràdio Arrels, de Ràdio Grand Air a Prada, les fotografies del ministre de Comunicació de Valéry Giscard d'Estaing, del ministre de Comunicació de François Mitterrand, per donar senyes cronològiques que no se coneixen generalment, perquè la gent que van estimar les ràdios lliures, que els van fer fins i tot, no tenien sempre consciència que allò que feien era perquè el ministre tal de sota en Giscard al 79 havia promès, el ministre tal ho havia desfet, l'altre havia promès però no havia fet, etc., coses de la política. Doncs hi ha una part de lectura político-administrativa i unes quantes imatges divertides, esperi, veure, per exemple, la primera instal·lació de Radio Rose als HLM Vernet-Salanque a Perpinyà és extraordinari perquè és una ràdio que serà líder i com comença és una ràdio de mala mort, sembla una ràdio d'un campament de gent sense sostre, i és increïble que la ràdio sigui un mitjà que, al contrari de la televisió, que necessita molt de curat, molt de diners també, molt de pressupost, molt de teatralitat, etc., que la ràdio pugui ser un mitjà molt modest i que si el fas prou bé pot quedar molt bé.